Hola, estudiosos del cubisme. El panorama del cubisme que s'ha anat dibuixant ens porta ara a fer un breu recorregut pels moviments que recullen el seu llegat, com són el constructivisme rus, el suprematisme i el purisme. En definirem en primer lloc el constructivisme rus i el caracteritzarem a partir de l'anàlisi de la Torre de Tallinn. A la tardor del 2011 es va construir al pati de la Royal Academy of Arts de Londres una torre circular en espiral amb una forta inclinació en un angle de 23,5 graus i una estructura d'acer formant una espiral doble unida a una gran biga vertical central i composta per diverses formes geomètriques com un cub, una piràmide, un cilindre, un globus, etc. Es tractava d'una rèplica de la Torre de Tallinn amb motiu de l'exposició Construint la Revolució, Art i Arquitectura Soviètics, 1915-1935. En aquest moment encara existia una Unió Soviètica, encara que tant l'Estat com el seu art havien deixat de ser revolucionaris. El 2011 només quedava la memòria històrica i artística. Anem, doncs, a recordar un edifici que mai es va construir per a una revolució mundial que mai va esdevenir. Vladimir Tallinn, figura destacada en el moviment d'art modernista rus de la segona dècada del segle XX, era un dels artistes que identificava l'endarreriment de Rússia amb l'autocràcia tsarista. En contacte amb les avantguardes europees, el cubisme, l'expressionisme o el futurisme, aquests artistes van veure la revolució bolxevic com el començament del tipus d'ordre social modern i idealista del que serien la seva veu cultural. L'art contribuiria a la transformació social, a la creació d'una nova societat i, per tant, havia de ser pràctic, vinculat a la vida quotidiana i modern en la seva forma. Tallinn era conegut per ser un dels artistes que més es va dedicar a explorar l'ús de nous materials per crear noves formes d'art, vidre, ferro, filferro, fusta, en lloc d'oli sobre tela. D'aquí el nom de constructivisme. La revolució els va donar l'oportunitat d'aplicar les seves idees a l'art vinculat a la vida, construint la nova societat utòpica. Molts d'ells van col·laborar amb el nou govern soviètic amb decoracions als carrers publicitant el nou ordre, agitprop, i amb el disseny industrial. Tallinn va fer de tot, des de roba de treball fins tasses de te, forma pura sense nanses, o mobles proletaris. Però el 1911 va realitzar un gran projecte que li va ocupar fins al 1921 el disseny per un monument a la revolució que serviria com a seu del nou govern comunista mundial introduït per la Tercera Internacional. Aquest projecte va ser recolzat pel Ministeri de Cultura, tot i que Lenin no era un gran defensor de l'art modern, només l'art de propaganda, però el seu ministre de Cultura era el que servia de pont entre l'esquerra artística i l'esquerra política. A mitjans de la dècada del 1920, les visions utòpiques d'una imminent revolució mundial es van esvair i van ser reemplaçades per les tasques pràctiques de construir el comunisme en un sol país. I l'idealisme en art i política va ser reemplaçat per una dictadura més conservadora en els seus aspectes socials, polítics i artístics. Aquesta és la raó del per què la Torre de Tallinn mai va ser construïda. Però el record d'aquest monument es va mantenir durant l'ascens i la caiguda del comunisme i en el postcomunisme, com la memòria en art i política d'una utopia global. Una influència molt directa per a la Torre de Tallinn va ser la Torre Eiffel, que havia vist abans d'esclatar la Primera Guerra Mundial. També va visitar a Picasso, una altra baula en les estretes afinitats entre el modernisme rus i europeu occidental. La Torre Eiffel, amb la seva altura de 300 metres, l'obertura de la seva construcció, sense parets que amaguen el que hi ha dins, i sobretot amb el seu material modern, l'acer, no el granit o el marbre dels monuments tradicionals, representava el que és nou, el que és modern, l'arribada de l'era industrial. Tot això seria rellevant per Tallinn quan va assumir el repte de dissenyar un monument encara més gran per a la propera revolució, un encara més gran que anava a provocar el comunisme mundial. Gràcies a les imatges digitals, podem imaginar com s'hauria vist in situ la Torre de Tallinn a Sant Petersburg. Hauria eclipsat l'arquitectura neoclàssica
que els tsars havien construït. La seva empenta diagonal uniria Rússia amb el món exterior, que aviat s'uniria a la Revolució Mundial. També hi havia la premissa amb la que alguns marxistes russos justificaven la revolució en un país relativament endarrerit, sense un gran proletariat o classe obrera industrial. Però quan el món no es va unir a la revolució global, la revolució es va girar cap a l'interior. Els artistes, arquitectes i dissenyadors modernistes, majoritàriament anomenats futuristes, van ser rebutjats quan els revolucionaris més pràctics van establir una dictadura de partit únic en un país. El futur utòpic, un paradís tecnològic que alliberés el pensament creatiu i realitzés plenament el potencial humà universal, mai va arribar. Els seus monuments, en particular la torre de Tallinn, mai es va alçar a Sant Petersburg o en cap altre lloc. Però com a idea, la torre mai va morir i des del col·lapse del comunisme fins i tot va tenir una mena de renaixement. Però si ens centrem en l'any 1919, any en què el disseny de la torre va prendre forma, va ser l'any en què la revolució va sobreviure militarment als atacs contrarrevolucionaris dels diversos exèrcits blancs i els seus partidaris estrangers. I l'any en què la perspectiva imminent de la Revolució Mundial es va evaporar amb la supressió de l'aixecament espartaquista a Berlín i el col·lapse del govern comunista de curta durada a Hongria. El comunisme hauria de sobreviure en un sol país i, per fer-ho, havia de mobilitzar tant suport popular i entusiasme com fos possible. Aquí és on cal situar a Tallinn i altres artistes d'esquerra, ja que els artistes més conservadors tenien poc entusiasme pel nou govern radical. A les principals ciutats, aquests artistes esquerrans van dissenyar espectacles i decoracions per a manifestacions públiques massives. Van decorar els trens agitprop i els vaixells fluvials que van difondre el missatge revolucionari a través de les vastes extensions de Rússia. I van fer dissenys per a nous edificis i monuments per a marcar l'arribada d'una nova era. A la primavera del 1918, Lenin va llançar un programa de propaganda monumental amb l'objectiu de reemplaçar els monuments enderrocats dels dies tsaristes amb estàtues més o menys convencionals d'herois del passat socialista. És el que s'observa en la fotografia de Lenin pronunciant un discurs davant les estàtues de Marx i Engels. No era el tipus d'art públic que Tallinn i altres artistes avantguardistes tenien en ment. Els seus dissenys serien més simbòlics i geomètrics, formes modernes per a una nova era. Quan es va anunciar un concurs per a la construcció d'un monument a la Tercera Internacional, Tallinn va abandonar el seu treball sobre dissenys constructivistes pràctics per al nou estat dels treballadors i va començar a planejar el monument més gran que es pugui imaginar. Va imaginar una gegantina torre d'acer de disseny radicalment nou, fins i tot futurista. No només serviria com un monument al nou ordre mundial, sinó que també seria la seu operativa del nou govern mundial que existiria. El lloc estaria a Sant Petersburg, on la Revolució d'Octubre havia esclatat el 1917, i Tallinn es va mudar allà des de Moscou amb un equip per ajudar en el disseny. Era un acte de fe en el futur de la revolució, ja que a principis del 1919 el destí de la ciutat i la revolució en el seu conjunt encara estava en perill amb l'exèrcit blanc de Nikolai Yudenich amenaçant-la. Tallinn volia ubicar el seu monument allí per raons simbòliques. Sant Petersburg va ser la finestra de Rússia a l'oest i al món. Des de la seva creació per Pere el Gran, ha estat el portal per modernitzar les influències occidentals i els constructivistes certament es van veure a si mateixos com a part dels últims modernistes d'Occident. Encara més important, la gegantina torre inclinada orientada cap a l'oest ara enviaria el missatge de modernització definitiu a Occident, el triomf final del comunisme mundial. Ubicar la seu de la Tercera Internacional a Sant Petersburg reafirmaria la confiança dels revolucionaris en l'arribada de la Revolució Mundial. Va construir una maqueta d'uns 4 metres d'altura en fusta per poder exhibir-la en festivals revolucionaris. El monument final, una torre d'acer i vidre inclinada en diagonal i ascendent en espiral,
tindria uns 400 metres d'alçada. La torre va funcionar durant els anys revolucionaris únicament com un símbol de la fe en el futur revolucionari, el triomf global del socialisme marxista. El 1925, el model seguia sent portat a través dels carrers de Moscou en les celebracions del 1 de maig. I quan la Unió Soviètica va mostrar per primera vegada el seu rostre artístic al món exterior construint un pavelló a l'Exposició Internacional de París d'aquest any, es va exhibir una versió reconstruïda, lleugerament més petita, del model. Així que la Torre de Tallinn només existia a nivell simbòlic. Però què simbolitzaven exactament els materials i el seu disseny? Acer i vidre, amb l'última tecnologia electrònica, la convertien en un monument en funcionament actiu que difonia notícies per ràdio des de l'antena més alta del món, il·luminant els voltants amb reflectors i la brillantor del seu interior de vidre obert. Havia de ser un monument a la tecnologia industrial, així com al socialisme mundial triomfant. L'acer, no la pedra o el marbre, simbolitzava aquesta nova era. I com que havia de ser un edifici per al poble, hauria d'estar obert a la gent. No hi hauria murs de pedra o formigó per bloquejar la visibilitat. El marc d'acer suportaria l'enorme pes, sense bloquejar la vista de les sales amb parets de vidre de l'interior. Tres grans formes geomètriques que van disminuint en grandària a mesura que s'elevaria la torre. Rectangular per a la gran sala on es reunirien els delegats de tot el món. Sala que donaria una revolució completa exactament un cop l'any. Una piràmide invertida per a les oficines executives del nou govern mundial. Rotaria a una velocitat d'un cop al mes. I el tub cilindre i l'esfera en la part superior per a albergar l'equip de comunicacions que giraria un cop al dia enviant els seus missatges mundials en totes direccions. El govern popular de tot el món no s'amagaria darrere de murs impermeables. Res podria estar més lluny de les sòlides parets de maó i els edificis enclaustrats del Kremlin. El fet que aquesta estructura zarista es convertís en el centre del govern soviètic diu molt sobre el que va succeir amb els ideals de la Revolució d'Octubre. Res podria estar més lluny del disseny de Tallinn que l'estabilitat monumental del Kremlin. Simbolisme, dinamisme, moviment, revolució són els factors més importants que expliquen per què aquest edifici no podia quedar-se quiet o aturar-se en un eix vertical convencional. La mida total de l'edifici de Tallinn també es basava més en el poder simbòlic que a la necessitat real. 400 metres no només era un nombre impressionantment arrodonit, sinó que era exactament 100 metres més alt que el símbol del capitalisme industrial, així com la glòria francesa, la Torre Eiffel. Tallinn es proposava deliberadament mostrar que el socialisme superaria el capitalisme. Després d'analitzar una de les obres més significatives del constructivisme rus, podem reconstruir el seu context i enumerar les característiques d'aquest moviment artístic. Cal tenir present que tant Rússia com Alemanya i l'imperi austrohongarès havien tingut experiències revolucionàries al final de la Primera Guerra Mundial, tot i que els seus resultats van ser molt diferents. Després de la Revolució Bolxevic del 1917, Lenin va treure a Rússia de la guerra. La Revolució Alemanya del 1918 va fracassar, però va enderrocar el Kaiser posant al seu lloc una inestable socialdemocràcia. En ambdós països, l'enderrocament dels governants autoritaris va anar acompanyat de greus problemes en la seva reconstrucció. Per a molts artistes d'esquerres dels anys 20, l'avantguarda de París ja no era l'únic punt de referència significatiu, sinó que també existien les connotacions revolucionàries del constructivisme. El 1921 van aparèixer a la revista L'Esprit Nouveau dues il·lustracions de dues construccions de metall, una de Medunetsky i una altra de Laszlo Moholy Nagy, artista hongarès que treballava llavors a la Bauhaus de Weimar. Què tenen en comú aquestes dues obres? La manera d'acoplar-se, els materials, la forma geomètrica i el fet que no només són dues escultures, sinó dues construccions. Construcció
és un terme carregat de significat que va impregnar el llenguatge de l'art en els anys d'entreguerres. Implicava una determinada visió de la modernitat vinculada a una cultura racionalitzada. Moholy-Nagy, unint una espiral a un pla vertical, no va fer cap intent d'amagar el fet que es tractava de materials industrials, ferro niquelat, materials que tradicionalment no pertanyien al món de l'art. El que fa amb aquests materials és una construcció abstracta, referida a elements formals bàsics, la línia o l'espiral, en l'espai. Expressa el que és constructiu, com la forma ideal del que és modern, i el més important en aquesta forma ideal era l'ordre, la claredat, la disciplina, el control, i estava en contra del que és decoratiu i ornamental, efímer i incidental. L'Slow Moholy-Nagy no buscava l'abandó total de l'art, com ho feien alguns constructivistes, sinó que defensava una nova unitat entre l'art i la tècnica. Tot i que se l'ha identificat amb els constructivistes russos, treballava amb diferents recursos, amb un vocabulari constructivista, però també amb part de la desconfiança dadaista cap a l'objecte artístic autèntic. La seva construcció en níquel, encara que estigui dins de l'esfera de l'art, sembla situar-se bastant a prop del límit que pot concernir a l'art en la direcció de la tècnica, sense perdre completament la seva identitat. A la tercera mostra de l'OBMOKU, la Societat de Joves Artistes, tot i semblar una exposició d'obres d'art, la idea era que les peces eren experiments en el sentit científic. No es mostraven com a obres d'art, sinó com un treball en curs que no encaixava dins la categoria d'art. Es podien haver exposat de la mateixa manera que obres d'art, però no havien de ser interpretades com si fossin obres d'art. Utilitzaven els materials industrials per realitzar construccions més que objectes artístics. La premissa en què es fonamentaven aquestes obres era que es podia investigar científicament un sistema de construcció racional, calculable, i que els principis que s'establissin podrien aplicar-se després al treball utilitari, el qual ara anomenaríem disseny. Observant aquesta tercera exposició, vèiem obres penjades a les parets, construccions exemptes situades lliurement i construccions suspeses del sostre amb filferros. Hi ha obres fetes de ferro, vidre i fusta, i els elements metàl·lics poden estar acoplats amb cargols o soldats. Es tracta de construccions realitzades amb materials industrials moderns i processos de muntatge industrial. No estan concebudes com escultures, però tampoc eren productes industrials. Els constructivistes no es veien a ells mateixos com a artistes en el sentit convencional i els objectes que feien no s'havien d'interpretar com a art. Les obres s'exhibien igual que objectes artístics, però no en termes estrictes com a objectes artístics. Rebutjaven la categoria d'art, però usaven una exposició d'art com a fòrum. Rebutjaven l'art com una pràctica viable, però presumien de ser especialistes artístics que treballaven al laboratori. Després de la revolució del 1917, s'havia començat a qüestionar cada vegada més la viabilitat del concepte d'art. Molts artistes i teòrics d'avantguarda veien la pintura de cavallet com un producte de les societats burgeses individualistes, inadequat per a una societat organitzada sobre bases proletàries col·lectives. Pel març del 1921, el primer grup de constructivistes en acció havia realitzat un programa declarant les seves estratègies en què reconeixien la seva aspiració d'aconseguir l'expressió comunista de les estructures materials. Quin tipus d'art s'havia de fer per a una nova societat? Les formes abstractes i l'ús de materials diversos van ser la base per a una nova pràctica artística. Però després de la revolució, els artistes també es van veure involucrats en tot tipus de treballs d'agitació i propaganda, disseny de cartells, decoració dels carrers per a festivals revolucionaris, construcció de quioscs de carrer, en la creació de projectes utilitaris. En definitiva, des del 1917, el terme construcció es va associar a la idea de l'artista com a constructor, amb connotacions d'enginyer i de treball útil. L'art esdevindria així
una qüestió no de produir símbols nous, sinó de replantejar-se a si mateix com una pràctica simbòlica en un estat continu de redefinició a través dels mitjans que utilitza. Pel que fa al suprematisme, ens centrarem en l'anàlisi del quadrat negre de Malevich. Es tracta d'una pintura que cal emmarcar en dos contextos. A nivell pictòric, en el context del futurisme, amb el Congrés del 1913 dels futuristes de tota Rússia i l'exposició el 1915 de l'última exposició futurista, i a nivell històric, en ple procés revolucionari a Rússia, després de la revolució del 1905 i abans del 1917. El futurisme era vist a la Rússia del moment com una manifestació artística en pro de la modernització i contra el conservadorisme. Futurisme i procés revolucionari accentuen les crítiques a la pintura figurativa, al naturalisme, com a exponent del gust burgès i de la necessitat d'un canvi social i polític més profund. S'està, doncs, a la recerca d'un nou llenguatge visual més d'acord amb els plantejaments revolucionaris. En aquest context, té lloc una representació teatral operística, el 1913, titulada Victòria sobre el Sol, per una organització revolucionària, la Unió de la Joventut. Doncs bé, el quadrat negre de Malevich prové del taló de l'escenari, que era un quadrat negre. Aquella imatge, doncs, estava immersa en un context de victòria, d'antinaturalisme, d'antirracionalisme, i per tant era fàcil convertir-la en un element d'aquest nou llenguatge que s'estava buscant, en el fonament d'una nova estètica sobre la qual edificar un nou ordre social i mundial. Per què? Perquè el negre és la manca de llum, i sense llum no hi ha color, i per tant no hi ha pintura. És la negació de tots els valors pictòrics que existien fins ara, un anar al punt zero, un retorn al principi. És una mica el mateix que farà Picasso en el Guernica. I perquè el quadrat és una forma simple geomètrica que tampoc existeix en la realitat i, per tant, trenca la idea de l'art com a representació, com a mímesi. Ja no es pot dependre, ja no es poden inspirar en una realitat que, precisament, es vol canviar. Però Malevich enmarca el quadrat negre en una espècie de marc blanc, com si fos una pintura tradicional, perquè no està contra l'art, sinó contra una determinada estètica del poder a la qual vol oposar una altra estètica. I aquesta és l'utopia suprematista. Els problemes socials només es poden resoldre si són planificats amb una base estètica. Però l'estètica no pas com a experiència contemplativa, sinó com a acció social ordenada segons unes noves regles. La idea de l'art abstracte, per tant, va constituir una part de l'aparell conceptual mitjançant el qual certa gent va intentar, al començament del segle XX, imaginar el seu camí cap a un món millor, és a dir, la intenció de crear un art abstracte, encara que fos una intenció artística, estava formada en i per a un món que no era només el món de l'art. No podem equiparar l'aspecte d'un quadre abstracte amb el nostre coneixement sobre aquesta possible realitat que representa, perquè encara que les obres d'art abstracte puguin ser representacionals, una característica comuna a totes les obres abstractes és que no són descriptives. Aquest aspecte del caràcter intencional de l'art abstracte frustra les esperances d'aquells que busquen aparences naturalistes. Només amb la desaparició d'aquesta manera de veure les coses, que busquen els quadres petites pistes de la naturalesa, de les verges i de les representacions impúdiques de Venus, presenciarem una obra d'art pura i viva. L'artista pot ser un creador només quan les formes dels seus quadres no tenen res a veure amb la naturalesa. El quadrat negre de Malevich no ofereix cap significat llevat que la seva realització pugui ser descrita com un acte intencional en el context d'alguna història. Necessitarem conèixer el conjunt de les pràctiques i dels plantejaments dins dels quals va ser possible concebre i realitzar aquest tipus de quadre. Necessitarem saber com tractar el quadre com un fet significatiu i per a això necessitarem ser capaços de relacionar-lo amb el desenvolupament de les formes no figuratives de l'espai pictòric, analitzar
com es va plantejar i situar el quadre en relació a altres formes alternatives de pràctica i de significació vigents en el moment de la seva execució, i contextualitzar el quadre en els debats contemporanis sobre la funció de l'art i del paper de l'avantguarda. Sabent que el quadre es va fer a Rússia entre la revolució del 1905 i la del 1917, es podria interpretar com un quadre que mostra una dissidència enfront dels cànons del gust predominant en un moment d'imminent canvi social i polític. Seria, doncs, una crítica a aquest gust per la satisfacció sensual que estava relacionat amb la imatgeria mimètica de la cultura burgesa i també com una possible afirmació d'un llenguatge visual i formal radicalment transformat i adequat a les necessitats i interessos d'una suposada societat postrevolucionària. Després d'analitzar una de les obres més significatives del suprematisme, podem reconstruir el seu context i enumerar les característiques d'aquest moviment artístic. El suprematisme, tendència artística derivada del cubisme, és un moviment centrat en formes geomètriques bàsiques com cercles, quadrats, línies i rectangles, pintats en una gamma limitada de colors, fundat per Casimir Malevich a Rússia al voltant del 1913 i exhibit en l'exposició del 1915-0.10 a Sant Petersburg, on juntament amb altres 13 artistes va exhibir 36 obres d'estil similar. Les seves produccions es caracteritzen per pintura mancada de significació en trencar amb la determinació sensorial, predomini de les formes bàsiques de la geometria, ús dels colors groc, vermell, verd i blau i els no colors blanc, negre i gris, estètica que es tradueix en el treball amb les masses cromàtiques pures de la geometria i l'espai bidimensional, valoració de l'acte creatiu, marcada simplicitat compositiva i organització formal, predomini de conceptes com harmonia, tensió, superposició, contacte, semblança, sensacions de moviment, predomini de l'ús del color pla i composicions amb el domini dels conceptes d'equilibri simètric-asimètric. El terme suprematisme es refereix a un art abstracte basat en la supremacia del sentiment artístic pur més que en la representació visual d'objectes. Formalment, els seus plantejaments estan relacionats amb el neoplasticisme i amb alguns dels principis de Kandinsky. Sota el suprematisme, entenc la primacia del sentiment pur en l'art creatiu. Pel suprematista, els fenòmens visuals del món objectiu són en si mateixos sense sentit. El que és significatiu és sentir-se, com a tal, bastant separat de l'entorn en què es manifesta. El suprematisme de Malevich s'oposa fonamentalment a les posicions postrevolucionàries del constructivisme i al materialisme. El constructivisme, amb el seu culte a l'objecte, insisteix en la funció utilitària de l'art i el tradicional pintor de cavallet es transforma en l'artista enginyer a càrrec d'organitzar la vida en tots els seus aspectes. En canvi, el suprematisme va ser un vehicle per a les idees de Malevich, que va escriure que el suprematisme ha renunciat deliberadament a la representació objectiva del seu entorn per aconseguir el cim, de la paraula supremus, el més alt, de l'art desemmascarat. I a partir d'aquesta posició avantatjosa, contemplar la vida a través del prisma del pur sentiment artístic. En contrast amb el constructivisme, encarna una filosofia profundament antimaterialista i antiutilitària. Com es pot deduir d'aquest quadre, Malevich va proposar l'estil reductiu i abstracte com una alternativa a les formes d'art anteriors, que considerava inadequades per a la seva època. Va observar que les proporcions de formes en l'art del passat es corresponien amb les dels objectes en la naturalesa, que estan determinades per la seva funció. En oposició a això, va proposar un art autorreferencial en què la proporció, l'escala, el color i la disposició obeeixen a les lleis intrínseques i no utilitàries. Malevich considerava les seves formes no objectives com reproduccions de sensacions purament afectives que no tenien relació amb els fenòmens externs. Va rebutjar les convencions de la gravetat, la clara orientació, la línia de l'horitzó i els sistemes de perspectiva.
Les unitats de Malevich es desenvolupen a partir de la línia recta i la seva extensió bidimensional, el pla, i estan constituïdes per àrees contrastants de color sense modelar, que es distingeixen per diversos efectes de textura. L'orientació diagonal de les formes geomètriques crea ritmes en la superfície de la tela. La superposició d'elements i les seves relacions d'escala variable dins d'un fons blanc proporcionen una sensació d'espai extens indefinidament. Encara que l'organització de les formes pictòriques no es correspon amb la dels subjectes tradicionals, hi ha diversos principis reguladors interns. En aquesta obra, una atracció i repulsió magnètiques semblen dictar el lent moviment de rotació de les parts. Un dels artistes que va participar en el suprematisme, sobretot en els anys 1919 o 1923, va ser el pintor Al Lissitzky. Impressionat pels treballs de Malevich, que els considerava com l'equivalent teòric i visual dels trastorns socials que tenien lloc a Rússia en aquest moment, la pintura suprematista era per a ell l'equivalent creatiu d'una forma de societat completament nova. Al Lissitzky va transferir l'enfocament de Malevich a les seves construccions Proun, Pro Unovis, que ell mateix va descriure com l'estació on un canvia de pintura a arquitectura. Va estar en estret contacte amb Theo van Doesburg, formant un pont entre el suprematisme i de Stil i la Bauhaus. El Lissitzky va descriure l'espai suprematista com irracional i constituït mitjançant l'abolició de la mesura de la distància per la velocitat i la visió aèria. L'espai passava a dependre de la intensitat i la situació dels plans de color, donant lloc a un sistema posicional on la piràmide visual s'estenia ambiguament cap a l'infinit o cap al zero. El suprematisme ha escombrat la il·lusió de l'espai tridimensional sobre el pla, reemplaçant-la per la il·lusió última de l'espai irracional amb atributs d'extensibilitat infinita en profunditats cap a fora. Però el quadrat negre, en opinió de Lissitzky, encara pressuposa un ordre jeràrquic entre la figura i el fons expressat mitjançant el contrast cromàtic. En els quatre quadrats del 1915, Malevich aplica el blanc de forma completament diferent i consuma la desaparició de tot il·lusionisme, l'establiment de l'espai suprematista a partir de la pura relació d'elements pictòrics. I a la composició suprematista blanc sobre blanc, la desaparició de l'espai implica la desaparició de l'objecte. El blanc ja no és un color, és l'espectre complet com a límit del que és representable. El Lissitzky ens ofereix en aquest cartell peces claus que marcaran més tard el desenvolupament del disseny gràfic i la publicitat. La figura és geomètrica com a símbol, la metàfora que remet a un significat literal, el paper de l'artista com a constructor d'un nou ordre i com a agent actiu dins de la societat. Participar en el desenvolupament de noves formes de comunitat amb l'objectiu d'aconseguir la meta d'una societat sense classes. La integració de l'art a la praxi vital amb una funció, la incorporació del llenguatge artístic a la cultura de masses. Pel que fa al purisme i l'esprit nouveau, partirem de l'anàlisi de la Villa Savoie de Le Corbusier a Poissy. La contribució de Le Corbusier al racionalisme rau en la seva relació amb l'avantguarda, en el plantejament del tema de l'estàndard que respon a motius d'eficàcia, de precisió, d'ordre i, per tant, de bellesa, i en la seva formulació de l'habitatge mínim. Cal actuar contra l'habitatge antic, que emprava malament l'espai. Cal considerar l'habitatge com una màquina per habitar o com un objecte útil. El 1926 formula els seus famosos 5 punts per a una nova arquitectura que reflecteixen l'exigència de codificar el llenguatge. Són els següents. La casa sobre puntals perquè el sol quedi lliure com un jardí. El sostre jardí perquè en lloc de cobertes inclinades les terrasses siguin un altre jardí més. El pla lliure, no rígidament distribuït per envans fixos. La finestra contínua, desenvolupada en horitzontal. I la façana lliure, és a dir, independent de l'estructura portant.
Posteriorment, va formular tres nous principis teòrico-pràctics que així presenta Gilo Dorfles. El mòdulor, espècie de mòdul constructiu, mesura universal i harmònica aplicable a l'arquitectura i a la mecànica, que parteix de les dimensions de la figura humana, mesura de peu i amb els braços aixecats, i de les seves relacions amb l'espai i de l'ambient domèstic i urbà. La Grill Thiam, 1947-49, és a dir, la creació d'un esquema geomètric per a la realització de plànols d'ordenació urbana. I la Synthèse des Arts Majeurs, és a dir, la voluntat de reunificar les tres arts plàstiques, pintura, escultura i arquitectura, a partir del projecte amb la intervenció directa dels diferents artistes directament en l'obra. Gràcies a la tecnologia moderna i al ciment armat, és possible sostenir una construcció mitjançant pilars molt prims, realitzar una coberta plana capaç de suportar el pes de la neu, disposar una planta lliure de gruixuts murs estructurals o obrir finestres de la longitud desitjada, ja que el mur de la façana ja no és de càrrega, sinó que dona suport a voladissos dels forjats. Aquest últim principi constructiu permet disposar d'una façana completament lliure d'elements verticals de suport. A la Carta d'Atenes, que redactada per ell mateix expressa els resultats del Congrés Siam del 1933 i que pot considerar-se com un veritable codi de l'orientació arquitectònica i urbanística del racionalisme, insistia en les quatre funcions de la urbanística: habitar, treballar, desplaçar-se, educar-se. La Villa Savoie és un dels puntals del racionalisme arquitectònic europeu. Es tracta d'una obra en la qual Le Corbusier s'aplica íntegrament als seus cinc punts. Argan ho descriu d'aquesta manera. És un paral·lelepípede blanc suspès en l'aire per uns àgils pilars i recolzat en un cos més petit que ell, fosc i gairebé buit, a causa de l'efecte de les vidrieres. El cos superior està alleugerit per les finestres contínues, que el divideixen en franges paral·leles desiguals però proporcionals. Morfològicament, la planta de la casa sorgeix d'una valla quadrada de puntals distanciats 4 metres 75 centímetres, deriva dimensionalment del radi de gir d'un automòbil que, penetrant en la valla, gira introduint-se en l'espai destinat a garatge. Per tant, ens trobem en presència de dos motius, per així dir-ho, arquetípics de Le Corbusier, el cargol i el quadrat, que apareixen en el fons de moltes altres de les seves obres. A la zona de planta baixa, que té una paret corba, hi ha un garatge i existeixen, a més, unes habitacions per al servei i un vestíbul, del qual parteixen una escala i una rampa disposada a aquesta al llarg de l'eix de la planta i que representa la columna vertebral de tota la construcció. L'habitatge se situa en tres dels costats del pis superior i consta d'un gran saló i tres dormitoris amb serveis, i el quart costat, que comprèn des de la façana fins a l'espina central de la rampa, està ocupat per una gran terrassa a la qual correspon un buit en el forjat de la planta superior. Referint-se a aquesta terrassa, Le Corbusier afirma: el veritable jardí de la casa no estarà a terra, sinó elevat 3,5 metres. Aquest serà el jardí penjant, on la terra és seca i sana i des d'on es podrà contemplar tot el paisatge, molt millor que des de baix. Des d'aquesta terrassa jardí i seguint la rampa, s'accedeix al pla de coberta de la casa, on es troben els cossos curvilinis del solàrium i de la caixa de l'escala. Hi ha dos buits que corresponen respectivament a la terrassa ja descrita i a una altra més petita que existeix també al pis inferior, al costat de la cuina, i està, a més, al final de la rampa central. Le Corbusier va posar la casa a l'herba com qui deixa un objecte sense fer malbar res i la va projectar com una sèrie de nivells paral·lels al terra per donar, des de l'exterior, la sensació d'un volum buit i articulat. Ja que l'habitatge està al pis superior, el jardí està al seu nivell, suspès a 3,5 metres del sòl. La cobertura de l'edifici s'utilitza com a solàrium, amb parets de protecció corbades sobre les quals la llum té modulacions de clarobscur. L'aparent sensació de senzillesa i esquematisme desapareix en observar que les quatre façanes no són totes iguals, que els elements que coronen l'edifici tenen una situació asimètrica,
que cada perspectiva de les façanes és diferent de les altres, que la façana corresponent a la terrassa-jardí és similar a les restants, el que va clarament en contra del principi funcionalista que l'exterior ha de reflectir fidelment l'interior. Pel març del 1920, a París, Charles-Édouard Jeanneret, més conegut per Le Corbusier, pseudònim que va adoptar a principi dels anys 20 per als seus treballs com a periodista i arquitecte, i Amédée Ozenfant, els artistes que van fundar el grup purista, van publicar el seu manifest Purisme à l'Esprit Nouveau, la revista del grup. Un dels més grans plaers de l'esperit humà és el de percebre l'ordre de la naturalesa i sospesar la seva pròpia participació en l'ordre de les coses. L'obra d'art ens sembla que és un treball de posada en ordre, una obra mestra de l'ordre humà. Actualment, la llei no és altra cosa que la constatació d'un ordre. Resumint, una obra d'art ha de provocar una sensació d'ordre matemàtic i els mitjans per provocar aquest ordre matemàtic s'han de buscar entre els mitjans universals. En el seu manifest apareixen termes com lògica, ordre i control, i es posa l'accent en la racionalitat, la claredat de la concepció i la precisió en l'execució. S'afirmava que el seu art naixia per controlar i rectificar les capritxoses tendències de la intuïció i situava l'art purista de la idea en contra d'aquell art, l'única ambició del qual era agradar als sentits. Compararem la natura morta amb una pila de plats de Jeanneret amb la natura morta amb ous de Zegonzac. Les dues teles mostren objectes de la vida diària, situats sobre una taula que omplen l'àrea central del rectangle pictòric, mentre que la part superior dona a un espai indefinit més profund amb un predomini dels colors terrosos. Pel que fa a les diferències, l'obra de Jeanneret té un major grau d'acabat. Els objectes de Zegonzac es mostren de manera obliqua al pla pictòric, mentre que els de Jeanneret estan xafats contra el pla de la pintura, mostrant-se alhora les seves superfícies vertical i horitzontal. A més, l'obra de Jeanneret és més formal. Les verticals i horitzontals dominen la composició. La línia que representa la vora de la taula està gairebé al centre de la tela i tots els objectes s'adapten a aquesta estructura. S'ha eliminat el detall específic i les superfícies planes es pinten amb colors plans. Aquestes diferències eren molt significatives de l'època, atès que cada obra representava la tendència més realista o més idealista de com s'havia de fer una pintura. L'obra de Jeanneret té clares referències a la pintura cubista de preguerra, però difereix del cubisme en el fet que, tot i que els objectes estan esquematitzats i aplanats, cadascú resta independent, estan clarament diferenciats els uns dels altres. Per tant, d'una banda, es distancia de la pintura naturalista prenent com a referència el llegat cubista, i d'altra, es distancia del cubisme perquè està estructurada segons un càlcul matemàtic. L'ordre que busca el purisme era el mateix ordre subjacent en l'arquitectura clàssica. No es tractava, doncs, només de formes cubistes més ordenades, sinó que representaven un desenvolupament modern de la tradició clàssica de la Grècia antiga, tradició que, segons ells, havien desenvolupat Rafael, Poussin, Chardin, Ingres, Corot, Cézanne, Seurat i Rousseau. En una il·lustració del número 1 de l'Esprit Nouveau, Monet i Rodin són qualificats de dolents, mentre que Gris i Seurat, al costat de l'art grec i l'africà, de bons. El seu posicionament deriva de la creença platònica en un regne de formes ideals independent del món físic real. Es considerava que aquestes formes constituïen un principi estructural universal i invariable que es trobava al centre de totes les manifestacions culturals a les quals denominaven elements primaris i que consistien en les formes geomètriques bàsiques del cercle, el triangle i el quadrat i en els seus equivalents tridimensionals, l'esfera, la piràmide i el cub. I assenyalaven que, a causa de les necessitats de la producció industrial, els objectes reals estaven evolucionant i convertint-se en més
purificats, eliminant l'ornamentació necessària. Els termes ordre, clàssic i nou esperit, tan utilitzat pels puristes, no són de la seva invenció, sinó que eren utilitzats en els cercles polítics, filosòfics i culturals durant i després de la guerra. Per tant, l'ordre purista no derivava, com deien, dels ideals universals de l'antiguitat clàssica, sinó que eren producte d'una retòrica causada per un conjunt d'interessos polítics i socials. Cap a l'any 1921, Jean Dehaene havia contactat amb altres grups d'artistes fora de França que defensaven una teoria similar, idealista i essencialista, de l'art i de la cultura, en particular amb el grup holandès d'Estil i amb l'escola de la Bauhaus de l'Alemanya de Weimar. No podem obviar, quan ens referim a Le Corbusier, la seva posició política i ideològica, ja que potser tingui a veure amb la seva visió urbanística i el seu disseny de la ciutat. Sobre la seva simpatia per Hitler no hi ha cap dubte. Tots dos van projectar ciutats ideals que no van poder realitzar. El primer, la Wilhelmstadt Germania, a Berlín. El segon, el pla Voisin per a París. En tots dos casos, el que es buscava era la destrucció d'un passat que condemnava els homes a la repetició de vicis i costums indignes. Tant el canceller com l'arquitecte consideraven que les seves ciutats eren brutes i insalubres i per això calia reconstruir-les a partir d'un pla precís exacte. El pla Voisin de 1925 consistia en la demolició de 40 hectàrees de la capital parisenca del costat dret del Sena per aixecar-hi gratacels en forma de creu de 180 metres d'alt, envoltats de jardins, edificis més petits destinats a habitatge i un sistema de circulacions que separava el vianant dels cotxes. Georges Valois, fundador de Les Fechots, partit francès obertament feixista, veia en aquests gratacels la representació del veritable esperit feixista.